Fem una ronda així ràpida, em dieu qui sou i el projecte que veniu. Vale? Jo em dic Xavi i soc de COP57. Primer faré com una ronda per conèixer, saps, què és el que us cal i així puc anar més al tema. Jo sóc Joan Pons, vinc d'Insta. Insta som una consultoria jurídica ambiental. Yo soy Pamela, soy artista y colaboro con algunas asociaciones de Sant Feliu de Llobregat. Jo sóc la Sònia, de la delegació de Fiare Bancateca de Barcelona. Ella és l'Alicia de Sostre Cívic i el Víctor Luna, que és el president de Som Mobilitat. Toni, del col·lectiu Microdis, encara no som cooperativa i volem fer una cooperativa d'habitatge rural. Habitatge, Bon tema, Entenem que si financem projectes transformadors és que estem ajudant a transformar a l'entorn. Ecocrèdit som una cooperativa internacional de finances ètiques. Ens agraden els reptes. Bueno, heu vingut al lloc on no es donen diners. Nosaltres fem assegurances, evitem que perdeu diners. Què és el que fem nosaltres? És micromecenatge, és a dir, petites aportacions. Crec que l'avantatge que tenim les finances ètiques és que ens podem adaptar a la necessitat que tenim davant o que ens estan demanant. Parlem amb les entitats per construir o perquè surti a la llum aquest projecte. ¿Qué hem de fer? También es una oportunidad de darnos a conocer. Más allá de que la campaña consiga el dinero, ya habéis conseguido darnos a conocer a más entidades. Ens toca a les entitats un esforç per arribar a acords entre nosaltres, per arribar a col·lectivitzar coses, per reduir costos per a les nostres entitats. Les reflexions i els processos a vegades són una mica lents, Els criteris que posem per poder treballar amb nosaltres és que l'activitat que realitzin sigui una entitat que realment tingui un impacte positiu. No? Sí que és interessant el que heu explicat. Alguns projectes aquests, o potser no, segurament necessitaran pòlisses. Has tocat un tema extremadament de moda i extremadament delicat asseguradorament. Des de la prèvia, que l'acord no està en la generació de negoci, sinó en l'enfortiment del sector. Perquè a vegades trobar productes per aquest tipus d'activitats no és tan fàcil. COP57, de fet, no finançava habitatge fins fa relativament pocs anys. Això, quan tu vas a la banca comuna, doncs diuen que són quatre locos allà que volen viure en comuna. No vivim en comuna, vivim en comunitat, que és diferent. I en el tema de transició energètica, bueno, clar, evidentment el context és el que és, estem a punt d'anar-nos pel pedregar. Però ens especialitzem a finançar projectes a països del sud global, Amèrica Llatina, Àfrica i Àsia. És a dir, tot el que no fa la banca convencional ho fem nosaltres. És raro, no? Tirar projectes cap a la banca, que és complicat. Parlem el mateix idioma, és a dir, que ens entenem. Però és començar a parlar, dir, bé, que hi ha altres formes de mirar. No treballar, Perquè els diners en un calaix no transformen res. Els diners transformen quan estan els projectes. El retorn que de moment hem rebut és molt positiu. És un format innovador, bastant diferent del que normalment fem, que realment respongui més a l'interès, les necessitats financeres de l'economia social i solidària. Segons els àmbits d'actuació que tenen, ja sigui social, cultural, mediambiental o de l'habitatge cooperatiu, doncs s'inscrivien prèviament, podien conèixer cadascuna de les entitats de finançament ètic i solidari i d'assegurances ètiques. S'han explicat quines són les eines i fins i tot han portat projectes finançats d'aquell àmbit concret perquè les entitats veiessin una entitat del seu mateix sector, no? com treballa amb la seva entitat financera.